hem dit, rebreu una retallada en el 3% de les retribucions anuals totes les persones que estan representades en aquesta mesa, totes les persones que són empleades directes de la Generalitat de Catalunya. Aquesta retallada la rebreu de manera acumulada en la paga del mes de juny. La segona notícia que ens donen en aquesta mesa és que aquesta retallada pot no ser única ni última. Això és un cop d'estat. Això és un estat d'excepció. Aquí rebem des de fora i des de dins. Des de dins amb això de fer els deures i des de fora amb això que semblem tontos. Llavors, aquí tenim un problema greu. Aquí aquests pressupostos venen d'un acord entre el Partit Popular i Convergència i Unió. Resulta que Convergència i Unió no creu en una administració pública catalana. En tot cas, creu en una administració privada catalana. I el Partit Popular no creu ni en una administració pública ni en una administració catalana. Davant d'això, la UGT ha fet unes propostes concretes de reduir totalment el personal assessor eventual que hi ha als departaments. Curiosament, és una de les poques partides en el pressupost que s'han incrementat aquest any, la de personal eventual dels departaments de la Generalitat. És un personal de tipus polític que fa tasques d'assessorament absolutament assumibles pels professionals de l'administració catalana. Estem parlant d'un estalvi de més de 9 milions d'euros. La UGT està estudiant fins i tot la possibilitat de plantejar una iniciativa legislativa popular o les mesures que es considerin per recollir aquest clam social, ja no dels treballadors públics sinó de la ciutadania, d'indignació d'un govern que només fa que preservar els seus, els polítics i els enxufats de l'administració VIP caríssima, mentre no té cap vergonya en matxacar en els de 1.000 euros.